és un clam i el que no pot fer un governant és anar en contra del progrés. Jo us aconsellaria que viatgessin un poc, perquè qualsevol ciutat europea hi ha tramvies, les comunicacions interurbanes són en ferrocarril i això és el futur. El que no podem fer és apostar, seguir apostant per un mitjà de transport quan el petroli de cada dia va més car, contamina més. Per tant, aquí un poquet de seny. I llavors, un altre argument. Aquí són la darrera comunitat amb inversió pública de l'estat espanyol. Per una vegada que aconseguim un conveni mínimament just, que encara no mos equipara a la inversió mitjana ni de molt, que entri el paper i renunciï, és que es debereix. I jo, la veritat, això és una beneïtura. I aquest company que se pot ser més llet del món, bueno, ha demostrat no tenir dos dits de seny.